són a l'ESO i l'ensenyament musical als instituts públics dels Països Catalans? Llengua, cultura i música és el nexe d'unió del miler d'alumnes que van passar 3 dies a Torroella de Montgrí coordinant-se per fer aquest musical. Una posada en escena professional en un escenari espectacular ubicat a l'esplanada de l'Espai Ter va mostrar la força d'un ensenyament sovint qualificat com la Maria de les assignatures. Com són a l'ESO va néixer fa 14 anys al País Valencià gràcies a un grup de professors entusiastes que volien donar valor als ensenyaments musicals. La filosofia és aquesta. Cada institut treballa diversos materials per separat durant el curs i després els posen en comú cada any en un municipi diferent dels Països Catalans. I ja una vegada estem en aquesta població assagem i l'última nit és quan fem un concert obert de cara a tot el públic per a mostrar aquesta feina de l'educació pública musical. Aquest 2014 per primer cop el Com Són a l'ESO va arribar a les comarques gironines. Un miler de nois i noies van estar 3 dies convivint a Torroella de Montgrí preparant un espectacle que va comptar amb una escenografia de primer nivell. De fet, la més gran que mai s'ha muntat a la població baix-empordanesa. Un escenari de 80 metres quadrats, amb 600 metres quadrats de graderia pels cantants, 5 metres d'alçada, un espai per a 80 músics, un equipament tècnic de 110 micros, 92.000 watts de llum, 30.000 watts de so i una cinquantena de tècnics perquè tot funcionés com una seda. Un poble com Torroella de Montgrí, capitalitat de la cultura, que sempre ens agrada esbombar-ho als 4 vents, un esdeveniment cultural i més quan estem parlant de l'educació i del català i dels països catalans, d'alguna manera ho havíem d'acollir a casa nostra. L'espectacle va ser un musical amb tots els ingredients d'aquest gènere, una història d'amor i acció explicada a través de les músiques dels grups del país com Obrim Pas, Sopa de Cabra, Feliu Ventura, Lluís Llach o Sau, entre molts d'altres. Arranjaments molt ben aconseguits, una escenografia molt cuidada i ben coordinada i sobretot un missatge que convida a pensar en el sentit de la vida i la responsabilitat de les nostres accions. Més enllà de l'element musical, el Com Són a l'ESO s'ha erigit com un instrument de cohesió cultural i social entre els diferents territoris de parla catalana. Els professors que han participat en alguna de les edicions del projecte donen fe dels avantatges que en parer seu té que un institut assumi la iniciativa. És a dir, que és una feina molt gran, però que té uns resultats impressionants a nivell educatiu, a nivell afectiu, els alumnes creixen. Jo a més he tingut la sort de tindre el meu fill 2 anys en la trobada, i també veus com canvia com a persona. Ve seguint un gamberret i torna seguint una persona. Després li dura una setmana, però aquesta setmana la disfrutes com dius, este és el meu fill. I l'altre és l'adolescent que, ja se li passarà l'adolescència, però se convertim en millors persones. També és algo que jo crec que dels professors trau el millor que tenim. Així ens convertim, perquè veus l'energia de 1.000 adolescents. L'esdeveniment central a partir del qual s'articula Com Són a l'ESO és el gran concert conjunt que es va fer a l'esplanada de l'Espai Ter. Durant 3 dies els joves que van estar allotjats al càmping Castell de Montgrí, a banda de preparar el concert, van compartir diferents activitats lúdiques i culturals. Una experiència molt gratificant perquè es reuneix gent de tots els països catalans i compartim música, hi ha un ambient perfecte i bé, cantem una mica, com ja sabeu aquí darrere, i ens reunim tots, a gent que li agrada realment fer aquestes coses i cantem, fem un musical i és això. Torroella de Montgrí ha deixat una bona imatge, l'organització se'n va del Baix Empordà amb la sensació d'haver fet una bona feina i el municipi d'haver entomat el repte amb solvència. La valoració és totalment positiva perquè hem estat molt a gust, la gent d'aquí de Catalunya ens ha acollit d'una manera fantàstica. L'esdeveniment és una activitat musical i educativa, però també lúdica i reivindicativa. La defensa d'un ensenyament públic de qualitat i en català va planar durant tota la trobada de forma natural, demostrant que entre territoris germans no hi ha més frontera que la que volen imposar aquells que actuen des de les seves fòbies i la desraó.